mesures. En primer lloc, tancament de l'oci nocturn. Estos establiments només podran funcionar en horari i condicions de bars i cafeteries, amb tancament a les 12:30 de la nit. Lamente profundament perquè sé el sacrifici enorme que tantes empreses i persones que volen guanyar-se la vida han fet i estan patint. Però hem de ser sincers, hem de saber que una part fonamental dels brots tenen l'origen de l'oci reglat i del no reglat. No podem tindre un focus de risc actiu d'aquestes característiques, perquè és un perill per a la salut pública. En l'hostaleria, el tancament s'avança a mitja hora. A les 12 es deixa de servir i a les 12:30 es tanca. I les taules podran ser d'un màxim de 10 persones a l'exterior i de 6 persones en interiors. A més, anem a difondre una campanya informativa per augmentar la ventilació de bars, restaurants i altres espais d'ús públic. Els espectacles massius redueixen el seu aforament. En espais oberts passen de 4.000 espectadors a 3.000 i en espais tancats baixen de 3.000 a 2.000. Este paquet de mesures que els he anunciat entren en vigor a la mitjanit de divendres a dissabte i estaran vigents fins al 25 de juliol. No tindre una actitud contundent a hores d'ara ens podria, sí de veritat, arruïnar els propers mesos. Per tant, no fer-ho seria irresponsable.